Fushigi Yugi, el joc misteriós. Una gran llegenda s'ha posat en moviment, revelant l'ésser i qui sóc en realitat. I un eco molt llunyà t'estimo i em du al teu costat. Les briques desperot inundant de llum un altre món ple de goig. I què puc fer per la persona que m'estimo tant, que estimo tant? No hi ha cap somni tan impossible que no es pugui fer. Regles cegues i penso que l'amor ho salva tot, ho salva orament cap a l'infinit. La Miyaka, que havia de fer el paper de sacerdotessa de Suzaku, es va adonar que se sentia fortament atreta per l'amabilitat del jove Tamahome. Però llavors, l'emperador Hotohori es va declarar a la Miyaka i li va proposar de casar-s'hi. Aleshores, la Miyaka va voler saber quins eren els sentiments d'en Tamahome. Perquè jo t'estimo, Tamahome! Tamahome... La Miyaka va caure a terra, malalta de cansament. Pulsacions confuses. Miyaka. Em sap greu. No hi vaig poder fer res. Tamahome. Ara vull que m'expliquis tot el que ha passat a la ciutat. Si en tens la culpa, ho pagaràs molt car. Per què? Per què fas tot això per mi? Digue-m'ho. No té cap importància. Sí que en té. Sí que en té, i tant que en té. Té molta importància. Perquè jo t'estimo, Tamahome. Jo només la vaig defensar d'uns mafiosos. Això és tot el que va passar. Majestat? La sacerdotessa està molt dèbil. Està extraordinàriament cansada per la responsabilitat de ser la sacerdotessa. Tant mentalment com físicament, està totalment esgotada. La sacerdotessa físicament pot ser que es recuperi molt aviat, senyor, però mentalment pot ser que... M'estàs dient que no es recuperarà? Encara és molt aviat per dir-ho, senyor. Mare, germà meu... Miyaka, tu el que vols és... Tornar al teu món, oi que sí? Tamahome, Noriko. Sí. Hem de parlar. A veure, què puc fer perquè millori? Si la deixo així, estic segur que empitjorarà. En aquestes condicions, el millor que podríeu fer seria fer-la tornar un cop al seu món, no trobeu? Yuriko, vols callar? Sí, però qui pot conèixer el camí de tornada? Taitsukun! Taitsukun? Ja ho tinc. Esclar, és veritat. Tot està escrit en el llibre sagrat de Suzaku. A la muntanya Taiki hi viu un ermità molt poderós. Segur que Taitsukun podrà fer tornar la Miyaka al seu món. Porteu-me ara mateix el llibre sagrat de Suzaku. Vinga, ràpid! Sí, senyor. Sí que en té, perquè jo t'estimo, Tamahome. Em sap molt greu, però jo no sento el mateix per tu. Tamahome. On sóc ara? Ja me'n recordo. Li vaig ser en Tamahome que... Sóc una ximpleta. He tingut un desengany tot just d'aclarar-m'hi.
No sé quina cara fer quan vegi en Tamahome. Qui hi ha? Miyaka, Hotohori. estàs bé? Sí, però encara em sento feble. Miyaka, estigues tranquil·la. Sàpigues que he trobat la manera perquè puguis tornar al teu món. Ho dius de debò? Sí, és clar, només hem de buscar Taitsukun. En Taitsukun? Perquè puguis tornar al teu món no ens queda altre remei que anar fins a la muntanya Taiki, on viu Taitsukun. És un lloc on només hi podrem arribar comptant amb les nostres forces. És una mica lluny, però tu no t'has de preocupar per res. En Tamahome, la Noriko i jo t'hi portarem. És que jo no me'n puc anar ara com ara. Si me'n vaig, aquest país caurà en una enorme confusió. Tranquil·la, Miyaka. Au, va, no t'amoïnis per això. En aquest moment el més important de tot és la teva salut. Hotohori... Però vull que em facis una promesa. Una promesa? Sí, que un cop tornis al teu món i et posis bona, m'has de prometre que tornaràs. Per aquest país i per mi, Miyaka. Hotohori, ja veig que realment tu sí que et preocupes per mi. Que bé, finalment podré tornar al meu món. M'haig d'oblidar d'en Tamahome. Quan torni a veure en Tamahome em disculparé per haver-li causat tantes molèsties. Com pots estar tan tranquil en un moment així? És culpa teva, mira que donar carbassa a la Miyaka! Vols callar d'una vegada? No és culpa meva i, a més, tu què n'has de fer? Per mi és important, molt important! Però que no ho veus, Tamahome? Que si tu i jo seguim així, l'emperador cada cop em farà menys cas. Escolta, quan sortim de viatge et disculparàs a la Miyaka, ho has entès bé? I jo ja m'encarregaré del meu estimat emperador. Escolta, Noriko, ets una mica egoista, no trobes? I què? Si fossis un home, et disculparies per haver-li ferit els sentiments. Si en el fons t'agrada tant la Miyaka, què estàs jugant? Em fas pena, Tamahome. Mira que està gelós del nostre emperador. Que jo estic gelós? Au, va, Noriko, sisplau, no diguis rocades. Però si només fa uns quants dies que conec la Miyaka. A més, el que realment m'interessa ara són els diners. Queda prou clar i, per tant, no n'estic de gelós. O sigui que estic gelós. Majestat, esteu segur que no voleu emportar-vos criats pel viatge? Em pots dir de què em serveix ser l'emperador de tot aquest país si no el puc trepitjar i conèixer de dalt a baix? Majestat, tot i la vostra aparença senzilla, veig que despreneu una gran noblesa. Encara que diguis la veritat, no m'ho prendré com un compliment. Tant de bon Hotohori no fos tan narcisista. Em poseu nerviosa! Vigileu bé el palau. Aquí ja pots estar tranquil·la, Miyaka. Quina tensió. Un tema de conversa. Quin ambient més tens. Haig de trencar el gel com sigui. Aquest bastó d'aquí l'he comprat avui i oi que és bonic? M'està pujant la febre, n'estic segura. Crec que m'he forçat massa. Miyaka! Ostres, ets tu, Noriko! Escolta, oi que no et trobes gaire bé? T'explicaré una cosa, però no ho diguis a ningú. Què? Mira, una mica més enllà, enmig d'aquest bosc, hi ha un petit llac. Doncs diuen que aquest llac té el poder de curar totes les malalties. Per què no t'hi banyes? Potser després del bany et trobaràs millor.
Noriko, potser sí. Ets tan amable, t'estic molt agraïda. No diguis res a en Tamahome i als altres. No pateixis, Miyaka. Però es pot saber què fas? Estava dormint! Tinc un missatge per tu de la Miyaka. T'estaré esperant al llac que hi ha al mig del bosc. No triguis. Això t'ha dit de veritat? Si fossis un home com cal, no hauries de plantar una dona. Adéu. És aquí. Que bé, no vull que s'hagin d'amoïnar més per mi. La sacerdotessa de Suzaku va trobar el petit llac i es va treure la roba. Oh, des de fa una estona que a mi m'ha pujat la febre, igual que la sacerdotessa. Com quan l'uniforme se'n va tenyir de sang o quan se'n va quedar ben xop d'aigua. M'estan passant les mateixes coses que la sacerdotessa de Suzaku. L'aigua està tan calenta que semblen unes termes. De fet, pensant-ho bé, no és que hi vagi perquè m'ha cridat la Miyaka. És que m'avorreixo. Miyaka! Miyaka! De pressa! Aparta't! Tamahome! On ets, Tamahome? Tamahome! No pot ser. S'ha mort. És culpa meva. Oh, no! Una serp enorme s'ha menjat en Tamahome! Au, va, no em matis tan aviat. Tamahome, ets viu. I d'això en dius una serp enorme, tu? Tan sols és un tronc que flota. Però en què estaves pensant, noia? Ai, ai, quin cap! Escolta, jo no estava mirant. Ara és el moment. M'haig de disculpar. Li diré que em sap greu haver-m'hi declarat. Escolta! Ho sento! Què? Miyaka, l'altre dia em sap molt greu haver estat tan dur amb tu. És el primer cop que una noia se'm declara i la veritat és que no m'ho podia creure. I no vaig saber què contestar. Per desgràcia, durant 17 anys només he viscut pensant en els maleïts diners i en aquell moment també ho vaig fer. Però et prometo que costi el que costi et portaré fins on viu en Taitsukun. Vull que et posis bona ben aviat. Tamahome. Noriko! De poc. Aquesta vegada em pensava que hi cauríeu de ple. Aleshores això vol dir que... Oh! O sigui que era una trampa! Gràcies, Noriko. Ei, deixa'm anar, però què t'has pensat? Noriko, sóc tan feliç, estic tan contenta que en Tamahome no estigui enfadat amb mi. Què? No entens? Ets un home! Està bé, Miyaka, m'has descobert. Sí, sóc un home, però què passa? Que potser és un delicte. A veure, Noriko, si ets un home es pot saber per què t'agrada tant en Hotohori? I a més, li vas fer un petó en Tamahome. T'ho diré, però no ho diguis a ningú. Jo, per amor, sóc capaç de canviar de sexe. La veritat és que em comença a fer mal al cap. No sé si em veig amb cor d'arribar allà on viu en Taitsukun. スザクの巫女か。
面白い。この太一くんのところまで無事にたどり着けると思いなさるない. Estic tan cansada. Es pot saber quan arribarem a la muntanya de Taiki on viu en Taitsukun? Ja tinc ganes de tornar al meu món. Està bé, pararem al pròxim poble per menjar. Visca! Oh, jo ja no puc més. Estic tan cansada que la veritat no tinc gens de gana. Ets una mentidera, Miyaka! Mira tot el que t'has menjat! Au, vinga, tranquil, home, que no veus que està malalta? Ara que hi penso, on és en Hotohori? És veritat? On es deu haver ficat? El vaig a buscar, ara torno. Hotohori... Hotohori, què hi fas aquí? No res. Mirava les muntanyes. No tinc gaires ocasions de poder gaudir del paisatge del meu país. És clar, com a emperador et deus passar els dies treballant dins del palau, oi que sí? Ja t'entenc. Abans de venir aquí vaig estar estudiant pels exàmens i em passava els dies anant de l'escola a les classes de repàs. Ho vaig fer per la meva mare i m'hi vaig esforçar molt, jo també. La veritat és que no sóc gaire bona estudiant, però la mare estava tan contenta que valia la pena. Per la mare. Per desgràcia, el meu pare va morir molt jove, quan només tenia 14 anys, jo. El vaig succeir i vaig arribar a ser un mikado per complaure la mare. Es podria dir que tot aquell temps vaig ser com un titella. Però, quan va morir ella, em vaig veure envoltat d'un silenci quasi sinistre. Vassalls fidels, milers de súbdits. Però dins d'aquest silenci vaig conèixer la soledat. Em sentia igual que un ocell engaviat. Si és així, Hotohori, a partir d'ara et pots dedicar a voltar per molts llocs. A més, tu ets l'emperador. Però què? Encara ets molt jove i tens molt de temps. Miyaka, ets tan fantàstica, tan alegre, tan lliure, tan càlida. És un plaer estar amb tu. Què em passa? Per què se m'estremeix el cor? Què és això que tinc aquí dintre? M'agradaria estar així amb tu la resta de la meva vida. Aquesta mala cara! No, Noriko! Miyaka, que saps què li passa a la Noriko? Tamahome. おやおや、どうやらこの連中、少し試させてもらうしかないようだね。かきにしたひきらもいたたくきはむかきにしたひきらもいたたくきはむ。Ei, Miyaka, vés a poc i no et separis del grup. Estigues tranquil. Ho veus? Ja t'ho deia. M'has vist les calces, oi? No, jo no he vist res, tranquil·la. Ets un mentider, Tamahome, i l'altre dia també em vas veure despullada. D'acord, ho reconec, però no vaig sentir res. Estigues tranquil·la, si tinguessis més pit i fossis més atractiva, t'hauria mirat amb uns altres ulls. Ets un ximpla, Tamahome! Noriko, no ho trobes una mica estrany? No m'agrada gens, això. I ara? Trobo que fan molt bona parella. Són joves i molt guapos. そうではなくて、この霧、まだ昼間だというのにおかしすぎる。そういえば先ほどから同じところを歩いているような気が。小通り様。玉褒め、宮川。それが突然霧が濃くなり見失ってしまいました。何？どうして玉褒めっていつもああなの？ほとほりの方がよっぽど私のこと大切に。あれ？みんなは？はぐれちゃったのかな？このかぐわしくも素敵な香りは牛肉フィレステーキクリームソースあえに野菜たっぷりコンソメスープにツナサラダ。
ミートソーススパゲッティにちょっと甘酸っぱいブルーベリーシャーベット飲みた。やっぱりウォー。何これ、ちょっと。鏡の中へようこそ、ミヤカ。鏡の中にもう一人の朱雀の巫女おられたり、もう一人の朱雀の巫女かすかに笑いて、本当に食い意地の張った女ね。我ながら情けないわ。Llavors va ser com si despertés d'un vell somni mort feia molt de temps. Mai m'hauria imaginat que jo podria tenir la immensa sort de retrobar-te. Entre la multitud miraves fixament la noia que duia el meu pentinat. Una noia especial que et seduïa per formar una parella. Les mirades es van trobar, vaig saber gairebé a l'instant que era jo l'escollida i venies a mi. I la intensitat dels batecs del cor fa bullir la sang per tot el meu cos. M'he de mantenir ben ferma i resistir, he de procurar no perdre el control, però no corris tant que m'espantaràs. Sóc com un gatet perdut a l'univers, però si la dolçor l'aboca sobre mi, no m'escaparé i seré un gatet tranquil meu. 鏡の中より現れ、ことほりの腕に抱かれた宮家様は、3人の命を狙う邪悪な宮家様でございました。一方、鏡の中に閉じ込められた本物の宮家様は、玉褒めとことほりの命を救おうと、ある決意をなされたのでございます。次回、命果てても、信じる心が通い合う。